Que vam arribar de nit, vam arribar plovent, feia un fred que pelava, estàvem a uns 10 graus. Anem a veure si podem fer una excursió on hi ha una cascada. Està complicada, perquè aquestes roques que rellisquen bastant, anem avançant com podem i la cosa es complica. Doncs avui som al Nature's Valley. Si tens la Wildcard no cal pagar res i si no cal pagar, doncs, me sembla que són 300 rands per persona, que són quasi 15 euros, Déu-n'hi-do. Ara anem a fer una volteta que està marcada d'unes 2-3 hores. Aquesta costa ens està encantant. És molt bonica, molt salvatge, sorra blanca, i nosaltres aconsellem més això que no la ruta panorama, que després de tot és una mica xutxurria. Aquesta excursió està sent una mica complicada. Les roques estan molt mullades i a la que se te'n vagi un peu, de l'hòstia que te fots no t'ho vull explicar. A partir d'aquí us volíem explicar que a tot arreu hi ha un rètol que posa: entres aquí sota la teva responsabilitat. Què vol dir això? Que si entres i et fas mal, és el teu problema. Això a Europa no és així. La responsabilitat és de l'administració pública. Llavors, què passa? Que no es deixen fer res. A Europa no et deixen fer res. Aquesta mateixa excursió seria impossible, perquè realment és bastant perillosa. Només us ho dic perquè reflexioneu. Què és millor? Poder fer coses sota la teva responsabilitat o que ho prohibeixin perquè, clar, l'administració diu no, aquí si algú s'ha de fer mal jo no vull pagar. Som a la reserva natural de Roverdijk. Això és espectacular. Un lloc on hi ha foques. Ens agradaria veure les balenes, però avui Hi ha un mar que sembla una bassa d'oli. la ruta jardí és una meravella. Ara anirem a veure les foques, que estan una mica més endavant, i després hem de buscar el nostre allotjament, que no tenim ni idea d'on anirem a dormir avui. Que et preocupa? No. Segur? Mireu la diferència entre l'oceà en calma i l'oceà quan li ve el vent.
aquesta illa que veieu és la illa que hem recorregut una estona abans. Ara ja no es pot travessar perquè la marea ha pujat, amb la qual sempre heu de vigilar amb les taules de marees. Si us plau, no volem que us ofegueu. Aquesta excursió de la Reserva Natural de Ronthorpe, de la Reserva Natural de Robert, té una durada d'unes 2 hores i mitja. Són 5 quilòmetres i mig, Exacte. 2 hores i mitja i els paisatges són espectaculars. Ho pots arrodonir visitant la illa i es veu la colònia de foques, es veuen uns paisatges increïbles. Hem tingut mala sort i no hem vist balenes, però bueno. Bueno, n'hem vist 2, però estan molt lluny. Sí, sí. També es pot fer una altra, que és fins al sud d'aquesta península. Hi ha un far, però nosaltres creiem que no val la pena. Avui hem dormit en aquest càmping, és meravellós. Gespa, unes ablutions, les millors que hem trobat, amb pressió, aigua calenta, un lloc per rentar els plats, net. Us recomanem. Mireu quina bahia hi ha aquí, on l'aigua és absolutament transparent. Meravellós. No cal reservar res. Veniu, regategeu, ruta jardí, que estem a 12 graus. És una temperatura ideal. Què anem a fer avui? Avui anem a visitar un poble pijo que hi ha aquí al costat. Doncs avui ens ha tocat la pluja. Les imatges no són tan boniques, però aquesta costa és espectacular, la veritat. Mireu quin paisatge. Podem ja afirmar, sense cap mena de por d'equivocar-nos, que és la zona més bonica de tota l'Àfrica. La platja, els penya-segats, preciós. I després ens anem a dinar amb un italià que fa unes pizzas que flipes. Per això anem tan guapos. Sí. Sí. Avui ens hem posat texans, cosa inaudita. I demà volem anar a veure unes coves on s'ha d'escalar, s'ha de no sé què. Bueno, una cosa així una mica divertida. Ja us ho explicarem. A veure què tal. Avui som a les portes de les Kango Caves. El més interessant és que pots fer 2 recorreguts, un recorregut normal i un altre que és l'Adventure. I nosaltres, com que som així de... Adventures. hem agafat aquest segon tour. Això que representa? No ho tenim clar. Com va, com sempre. Una hora i mitja, és el que passes per llocs estretets, que a la nostra edat ja no caldria, però bueno, ja us ho expliquem a la sortida. Hello. Què són això que tenim aquí? Això és l'entrada de les Kango Caves. I per què és coneguda aquesta ciutat que hi ha més a baix, que la vam trobar de casualitat, que es diu Old Shores. Shores? O així. Perquè és la capital mundial de l'estrus. Vale, la qüestió és que nosaltres no ho pensem visitar. No, no. Nosaltres ja vam tenir un nostre moment estrus. Doncs ja heu vist com s'apareen aquests parells. El li surt com una llengua del cul, jo què sé, tio. I era prou lleig aquest animal. Sí, hem vist com mantenien relacions sexuals, que no està mal. I ja en vam tenir prou. Ja estem preparats per l'Adventures. Molt bé. Sí. Wow. Slowly, pasito, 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 pasito.
stay sideways. Slowly, take your time, man. Up, perfect. Remember, right foot on that side. There we go. Up, more. Put your left knee here. There we go. So put this foot higher on that side. There we go. Yes. And then right foot up again. Sí, més o menys. Més o menys. There we go. Come and do the leopard crawl. Doing the military training now. Bueno, per entrar aquí, aquesta cubeta, hem hagut d'entrar per aquest forat. No sé, com ho veieu? Slide, and there's our baby girl. The last one. Don't stand up. Acabem de sortir de les Cango Caves, us ho recomanem, i sobretot el pack aquest Aventura. I ja us hem dit que aquest és un poble on, a més de les coves, l'altra atracció turística que tenen són els estruços. És el lloc del món on hi ha més estruços, on hi ha més granges, i això remunta al 1800 i pico i fins ara que perdura. Es poden fer visites a aquest tipus de granges. Ens hem trobat un restaurant que fan hamburgueses d'estruç. Anem a provar-les per primera vegada a la nostra vida i us ho ensenyem. Preparats per l'hamburguesa. Té una bona pinta que te mores. Està boníssim. És una carn super suau i, bueno, a més l'hamburguesa, clar, li hem posat ceba caramelitzada, la maionesa aquesta que fan, bueno, està. I després d'aquesta espectacular hamburguesa d'estruç, ens anem a fer una Dirty Road molt xula. Farem un pas de muntanya, que us el deixem aquí apuntadet, perquè no us perdeu. Doncs ja hem arribat al Swartberg Pass. Molt bé. 1.500... Espera, ho tinc davant, 1.568 metres. Toma ja, i fot un fred que pela. Seguim fent aquest pas, que ja us ho posarem aquí perquè no me'n recordo mai com se diu. I ja veieu, molt bonic. Home, ja. Sí, sí. I allà es veu la carretereta per la que hem vingut. A veure, no és el Sanipàs, però Déu-n'hi-do, és molt xulo, de veritat. I no hi ha ni una barrera ni res, O sigui, si teniu vertigen... Hem fet el pas aquest de muntanya, molt bonic, i ara, per tornar al nostre allotjament, el que hem fet és tornar per una carretera. Aquest cop no és una pista, sinó que és una carretera asfaltada, però també és superbonica.
passes pel Congost. És molt xulo, molt. Molt. Ens està agradant molt Sud-àfrica. Som a la ciutat d'Oudtshoorn, entre Port Elizabeth i Cape Town. Aquesta ciutat, que nosaltres no sabíem ni que existia, resulta que és la capital mundial dels estruços. Hi ha com a 25 granges en aquesta petita localitat que només té 90.000 habitants. Aquest matí ens hem menjat una hamburguesa d'estruç i us podem dir que és una carn excel·lent, entre pollastre i gall d'indi. Llavors, aquesta tarda hem dit, hem d'anar a comprar un ou d'estruç. Veieu el tamany? Això pesa 1,5 kg, equival a 24 ous de gallina, és super ric en minerals i, a més, en proteïnes. Què en farem d'aquest ou? No ho sabem encara si farem una truita o si farem un ou ferrat. Us ho ensenyem ara mateix. Anem a intentar obrir un ou d'estruç. Madre mía. Madre mía, qué pedazo de huevo. Anem a fer... Quasi que no cap. Ho haveu vist? Dos, tiene tres i tiene una altra, quatre. 4 truites de 4 o 5 ous cada una. El veredicte és que és molt diferent de la de gallina. És que he agafat un tros massa gros, un moment. Quin poc l'amor. És bona? És molt bona. Ah, vale. És més esponjosa, perquè té més material. Té més esponjosa perquè la faig jo, amb el meu truco. Està molt bona. Hem de travessar el riu, però no sabem si hi ha un ferri o què, perquè no veiem exactament com s'ha de fer això. Al Google Maps no apareix el càmping que se suposa que hi ha d'haver. És una mica incògnita. És una mica incògnita. Bueno, ja si no arribem, pues dormirem al ras. Aquí tenim el riu. Ja som a la reserva natural de Hoop, un lloc perfecte per veure les balenes australs.